centre de Barcelona per saber què n'opinen els botiguers del nou mercat de Santa Caterina. Avui es treballa bastant bé. Jo diria que quasi d'un 10, un 8 o un 9 podem sortir-ne bé. Primer dels clients i depenem d'ells. El fet que ells ho trobin maco, ho trobin ample, i ho trobin vistós, i ho trobin, no sé, fashion, per dir-ho d'alguna manera, doncs a nosaltres ja ens va bé. La qüestió és que vinguin i que comprin. Los clientes, pues sí, están muy contentos. Tenemos clientes que vienen de muchos sitios, muchos extranjeros y de muchas zonas de Barcelona. La gente le gusta venir al mercado, tiene mucha visibilidad, es todo nuevo, somos profesionales los que hemos quedado. La verdad que esto es un edificio emblemático que la verdad que da gozo venir aquí al mercado y la gente disfruta. Las nuevas instalaciones pues son perfectas, o sea, trabajamos muy bien, muy buena clientela, pues ¿para qué más queremos ja? El canvi ha sigut positiu, el mercat està bonic, encara que ha perdut molt l'encant de mercat des del meu punt de vista. És un mercat inerte, que no fa olors a res, està molt ventiladet, a la gent li agrada molt i ha reciclat bastant el que és l'ambient general del barri.